Hola, benvinguts a Bon Dia Notícies. Avui des de la seu del Col·legi de Metges de València per parlar amb la seva presidenta, la primera dona en accedir al càrrec d'aquest organisme, la doctora Rosa Fuster. Rosa, benvinguda i gràcies per atendre a Bon Dia Notícies. Bé, en primer lloc, els retalls econòmics estan afectant d'alguna manera a la qualitat assistencial dels metges? No afecten a la qualitat assistencial, però perquè els metges posem tot el nostre empeny en que no afecte, perquè si no sí que es notaria. Jo crec que en aquest moment, dins de tot el territori nacional, en Catalunya i en València, amb més virulència ha afectat la crisi al sistema sanitari públic. En Catalunya d'una altra manera, perquè la situació de partida és completament diferent. En Catalunya n'hi ha moltíssima assistència concertada, no pública totalment, però sí pràcticament tot el que està funcionant, tot és sanitat pública. Entonces és normal que en el moment en què es prenen medides que afecten al sistema sanitari en si, es noten així més, perquè n'hi ha més públic, com acaba de dir. De totes maneres, jo crec que s'han ajuntat moltes coses. Està clar que la crisi afecta, que en la Comunitat Valenciana pareix que estaven aguantant tot en pinces fins que una volta passades les eleccions a soltar-les i deixar-les caure, i s'ha vist el panorama en la crua realitat del que n'hi ha. I nosaltres pensem que som el col·lectiu més afectat. I aquest decret llei de la Generalitat Valenciana, de quina manera està afectant al col·lectiu mèdic i s'afecta també als usuaris? En principi, el que és el decret als usuaris no s'afecta, afecta als professionals. Quan tu no tens molta imaginació, fa el més fàcil. Puges impostos, baixes sueldos i així de moment ja té una quantitat tots els mesos per tirar endavant i això és el que han fet. Jo crec que així no n'hi ha excusa. En Catalunya poden tindre l'excusa, i és veritat, que han heretat uns comptes de la Generalitat a conseqüència del tripartito totalment en quebra. I està clar que allí n'hi ha problemes i que tindran que prendre moltes decisions perquè ha hagut, això, el que en València diem que han estirat més el braç que la mànega. Però en la Comunitat Valenciana la veritat és que excusa no n'hi ha, perquè així es governa amb majoria absoluta des de l'any 95. Quan una volta passades les eleccions nacionals, de repente es descobreix que estem pràcticament en quebra, no es poden demanar responsabilitats a ningú. En el que afecta a la Comunitat Valenciana estrictament, tindran que fer-se-ho mirar. Si la Generalitat no retira aquest decret llei, vostès han dit que podrien fins i tot fer una vaga a través dels sindicats. Això de quina manera serà possible? Nosaltres vam fer dues coses. A més de les meves entrevistes personals en el conseller de Sanitat, el que conec de fa molts anys, i que sé que ell té les millors intencions del món per a la butxaca buida. I després el que crec que devia fer-se, i nosaltres ho hem sol·licitat, és una entrevista amb el president de la Generalitat. De fet, Albert Fabra, pràcticament als poquet d'estar nomenat president, va vindre així al col·legi, en el llibre d'honor va afirmar, va presentar un estudi que es deia Escarval, és un estudi de prevalència d'enfermetats cardiovasculars. I jo, com a anfitriona de l'acte, li vaig demanar i li vaig dir que els metges estaven dispostos a estalviar, a fer el que estigués a la nostra mà per contindre el gasto, però que estàvem d'alguna manera molt pendents de lo que ell fera perquè enteníem que el que no podria ser era que el que els metges estalviaren per un puesto s'escapara per un altre. Que el millor des de l'ego seria que els pressupostos per sanitat foren finalistes. No li vam poder arrencar el compromís eixe i al cap de poquet ha acabat descarrilant tot el tema i arribar a la situació actual. Podríem concretar alguna data per a aquesta vaga o fins a quan estan vostès disposats a esperar? Jo penso que l'última assemblea en la que es va decidir això va ser la setmana passada i nosaltres tenim sol·licitat l'entrevista amb Alberto Fabra. Després vindrà la voluntat política de tirar arrere un decret. Per què? Perquè en el decret, a més de retalls en sanitat, n'hi ha altres coses en el paquet. És un decret que en principi el que trata és de contindre d'alguna manera el gasto sanitari en tota la comunitat i abarca molts col·lectius. El principal error del decret, des del meu punt de vista, és mesclar altres col·lectius, com pot ser el d'educació. Per què? Perquè, i no es tracta de corporativisme, la situació dels docents és completament distinta a la del personal sanitari. Anem a partir d'un fet fonamental. Si es mira la mitja europea del sueldo per hora, estem parlant, per hora efectiva, d'un docent a un metge,
els docents en la Comunitat Valenciana estan ben pagats i els metges estan mal pagats. Per això n'hi ha una fuga de metges a altres puestos. Crec que en moltes comunitats s'han alçat en peu de guerra els docents per les 20 o 22 hores setmanals, quan a nivell de sanitat es treballen 37 hores i mitja. Són moltes coses que diferencien moltíssim un treball de l'altre. En aquest moment, tot el món sap que els mestres tenen vacacions igual que els crios, vacacions de Pasqua, vacacions de Nadal, vacacions d'estiu. Nosaltres, els que treballem en el món sanitari, tenim un mes de vacacions com qualsevol treballador de qualsevol empresa. Vull dir que n'hi havia circumstàncies diferenciadores molt grans i no es tenien que haver mesclat mai. Per què? Pues perquè mesclant unes reivindicacions en les altres es farà més ruïdo, i si es fa més ruïdo serà pitjor per a ells. Jo crec que ha sigut un error de comptes total. Bé, entonces, segons vostès, com es podria millorar la gestió sanitària i com es podria estalviar? Pues d'una manera molt fàcil. En primer lloc, posant a tècnics i professionals. El que no pot ser és que la gestió en un moment donat estigui en mans de persones que no tenen absolutament ninguna idea de gestionar. Hi ha que professionalitzar. Quan estem en un moment d'abundància, un pot delegar la gestió de qualsevol cosa en l'amic de turno. Però quan t'apreta, tens que buscar a expertos en cada tema i tens que tindre en Hacienda a una persona que entenga d'economia i d'Hacienda. I en sanitat, algú que entenga d'economia i de salut. I així en tots els puestos. Si es professionalitzara la gestió, ojo, que no seria la primera volta en Espanya, que no és una tecnocràcia com a tal, però quasi. Es tracta de posar en cada puesto a gent que sàpia perfectíssimament per a on es pot evitar el gasto, per a on estan els forats de gastos i quins parxes li se poden posar en un moment donat sense disminuir la qualitat. Així han passat molts anys de cafè per tots. I això sol acabar, és una experiència que sol acabar fatal. Lo del barra lliure acaba com ha acabat, en què després no n'hi ha ni l'imprescindible. Bé, entonces esta responsabilitat de la que vostès parlen, de qui és? Dels polítics? Jo sent dir-ho, perquè sé que en la classe política està molt denostant en aquest moment i que n'hi ha gent que està en política perquè se ho creu, però no es pot funcionar així. I crec que ha arribat el moment en què o ells es posen les piles o serà la societat civil la que es faci posar les piles. Tots els grups polítics, en totes les instàncies oficials, es posen d'acord sempre aproximadament en dues coses: les seues condicions i els seus sueldos. En lo de més tenen les seues pugnes polítiques. Entonces, jo crec que este és el moment en què la societat ja està molt desperta, la gent llig, la gent opina, la gent sent la ràdio, la gent segueix les notícies i s'ha format un estat d'opinió. I no ens enganyem. Jo crec que els polítics en aquest moment són un dels problemes que té la societat en Espanya. Bé, doncs moltes gràcies per atendre a Bon Dia Notícies, que vagi molt bé el futur de la seva presidència al Col·legi de Metges. Gràcies.